Ens atén a aquesta hora des de Girona el subdelegat del govern espanyol a la demarcació, l'olotí Albert Bramon. Benvingut. Hola, bones. Definir el traçat de la variant nord d'Olot, el tram de titularitat estatal, era la part que havia de fer la Generalitat segons l'acord a què van arribar a Madrid. Satisfet que s'hagin iniciat passos en aquest sentit per part del govern català? Sí, desconec exactament l'abast de la decisió del govern català, però com a mínim és una bona notícia en el sentit de que la part catalana en les converses dels diguem, bilaterals entre l'Estat i la Generalitat doncs, ha decidit incloure aquesta part petita de la variant d'Olot en els seus projectes que estan en cartera, diguem. Molt bé. La part de l'Estat, segons l'acord, és, per la seva banda, assumir el cost del projecte del tram nord de la variant. De moment, sobre la taula hi haurien aquests 225.000 euros per l'estudi informatiu. Com diu, s'ha de continuar debatent doncs, a la propera comissió bilateral, Estat-Generalitat. Quan s'hauria de produir aquesta nova reunió dels dos executius? Em sap greu, però és d'aquestes coses que va més enllà de l'abast de les meves responsabilitats, però sí que s'estan produint aquestes reunions de forma regular. Seria això, no només aquesta partida per l'estudi informatiu, sinó el compromís de l'Estat és poder doncs, assumir el cost que pertany a aquest tram, no només perquè fa aquest estudi, sinó també el d'impacte ambiental, després vindrà el projecte constructiu i finalment la construcció del mateix tram, no? Sí, sí, això és el que el secretari d'Estat d'Infraestructures ens va comentar en la reunió que va haver-hi amb el senyor alcalde i jo mateix, i que va dir que aquesta part, diguem, hi havia diners per fer-la, hi havia aquest compromís, i després que, evidentment, la Generalitat era una mica la responsable de que aquest formés part d'una de les obres que calia incloure. I finalment, doncs, simplement aquest traçat doncs, arribarà fins a tocar amb el que hauria de ser l'enllaç de la Nacional 260 que continua per la vall de Bianya, i aquesta ja serà una qüestió que, un cop feta aquesta via, doncs, haurà d'acabar de resoldre l'Estat finalment per la connexió. Sí, és aquest tram que hi ha entre, per els que ens coneixem, des de Can Tres Serres fins a l'Hostal del Sol, i aquesta seria, caldria empalmar-ho amb la resta de la variant que aniria això, des de l'Hostal del Sol fins, diguem, a la Llambàs. Doncs Albert Bramon, subdelegat del govern a Girona, moltes gràcies per atendre'ns. Seguirem pendents dels passos que es vagin fent els propers mesos que defineixen cada cop més doncs, la variant d'Olot. Perfecte, doncs moltes gràcies.